Per la seva contribució al creixement, l'ocupació i la competitivitat del territori, SEAT rep el premi Fem Impacte 2025 en la categoria econòmica. Amb més de 13.300 treballadors i 3 plantes de producció, és l'única empresa que dissenya, desenvolupa, fabrica i comercialitza automòbils a Espanya. El 80% de la seva producció s'exporta a més de 70 països. El 2024, SEAT ha fabricat més de 481.000 vehicles i ha invertit més de 3.000 milions d'euros en la transició cap al vehicle elèctric. En projectes com la nova planta de bateries a Martorell, la connexió ferroviària europea i la iniciativa Future Fast Forward, amb una inversió rècord de 10.000 milions d'euros, SEAT lidera la transformació del sector de l'automoció a escala estatal i europea. Per la seva capacitat de generar ocupació de qualitat, atraure inversió i impulsar la innovació industrial des del Baix Llobregat, SEAT és mereixedora d'aquest reconeixement.